Ja puc cordar-me les sabates, ja puc cuinar una truita o ja puc anar sol a l'escola. El projecte Ja Puc pretén impulsar l'autonomia dels menors. Per donar seguretat a les famílies i afavorir el creixement dels infants, s'ha creat una guia per especificar les competències en alimentació, higiene o llibertat en les diferents franges d'edat. La iniciativa s'ha pres des de la xarxa d'infància i adolescència de Cardedeu, que està en marxa des de 2008 i que ha creat l'espai de debat d'educació. S'ha agafat el tema de l'autonomia, l'autonomia lligada a diversos aspectes, com poden ser l'alimentació, la higiene, el dormir, les responsabilitats, la mobilitat, etc. I amb l'aportació de tota la gent, al cap d'un parell d'anys de treball, hem aconseguit fer la guia que presentem avui. El recull d'exemples concrets que reuneix la guia ha estat elaborat a través de les experiències dels nens i nenes de les escoles de Cardedeu, que també han estat els artistes de les il·lustracions. Els alumnes de secundària dels instituts també han participat en el projecte fent un petit vídeo. Ens van demanar que féssim un dibuix sobre les coses que fem a casa, si ajudem els pares, si endrecem les habitacions, si sortim sols a passejar o coses així. Jo vaig dibuixar que anava a comprar el pa passejant el gos amb les claus de casa i acompanyant el meu germà cap a l'escola. Jo vaig dibuixar escombrant a la casa. Jo no me'n recordo. Jo vaig dibuixar anar a passejar el gos. Ja està. A casa acostumo a ajudar a parar la taula, m'ordeno jo la meva habitació, faig el llit. Jo acostumo a ajudar a casa, però el meu germà és més petit i ho comença a fer, però encara no fa tantes coses com faig jo. La tendència actual és de protegir a la canalla davant la complexitat del món, veient més els riscos que les possibilitats que pot oferir. És per això que amb la guia Jo Puc es detalla l'espai de maduresa del menor que ha de començar a caminar sol pel món assumint responsabilitats. Després hi ha la contradicció que a l'escola els demanen una colla de, és a dir, una maduresa i uns aprenentatges, i que quan ja entren a l'adolescència volen una llibertat per la que potser tampoc els hem preparat. I llavors ens costa més que prenguin decisions assenyades si no els hem ajudat a créixer. En definitiva, la guia Ja Puc fa un acompanyament de l'autonomia que agafen els menors en molts àmbits de la vida quotidiana, i és que els infants poden fer moltes més coses de les que se'ls demana.